Ens preparem per recórrer la província de Castelló a dos rodes. Anem de ruta amb este equip ciclista per conèixer la que serà l'etapa número 17 de la Volta Ciclista Espanya 2016. Castelló-Llucena, Camins del Penyagolosa. Avui ens posarem en la pell dels corredors. Som l'equip de Castillo de Honda Restaurante Zafiro. En el club n'hi ha més de 100 xiquets. Amb aquest equip d'Honda iniciem una etapa de 173 quilòmetres que comença a nivell del mar i que és bona mostra dels contrasts paisatgístics de la província. A poc, el grup va ascendint a la recerca de l'alt del desert de les Palmes, més de 400 metres d'alçada i entorn purament mediterrani. I d'allí cap a l'interior, a través de muntanyes que ens condueixen fins a Llucena. La localitat és el punt d'inici dels quatre últims quilòmetres que pugen fins l'alt del Mas de la Costa, un dur ascens amb rampes de fins al 21% de desnivell, una zona ja coneguda pels antics pobladors de Llucena i que ara es coneixerà a tot el món. Els nostres avantpassats no patirien un poc, perquè és un mas que té unes condicions climatològiques molt agressives en hivern. També és veritat que té l'al·licient que per ací passa la ruta del camí que va acabar Penyaglosa, i això és molt important també. Sempre ha sigut un punt de comunicació entre Llucena i el Penyaglosa. S'espera una final d'etapa molt emocionant, perquè després de l'eixida a vora mar, este últim tram a Llucena és realment dur. És que eixes de la costa, però acabes a quasi 1.000 metres d'altitud, vull dir que és un contrast totalment diferent. I això és el bonic que té Castelló, no? En la província de Castelló podem encontrar pocs molt durs, tot el que nosaltres vulguem. És un final molt dur, són 4 quilòmetres, jo crec que en 4 quilòmetres se pot decidir bastant, i més en un final molt exigent com aquest. I al ser una de les etapes definitives, aquí ja se va marcar qui estarà davant en aquesta volta, perquè aquí ja les piernas piquen, i en aquest final, sobretot, se verà el més fort. El 7 de setembre ho farem, en el que serà un dia de paisatges i emocions fortes a la província de Castelló.